El Centre Nacional d'Intel·ligència, el CNI, estarà dirigit per Paz Esteban, l'actual secretària general del centre. Tot i ser la primera dona a exercir aquesta tasca, ho farà només de manera interina fins que el govern designi el successor després que el fins ara director Félix Sánchez Roldán hagi deixat el càrrec. Durant 10 anys, Roldán ha ocupat el càrrec al capdavant del CNI. En va ser nomenat per José Luis Rodríguez Zapatero i mantingut per Mariano Rajoy i per Pedro Sánchez.